I a Ses Salines ja disposen d'un nou espai d'oci al centre de la vila. Es tracta d'una zona verda i amb un espai lliure situat al pati de les escoles velles. Les tasques s'han centrat en la pavimentació de voreres, plantació d'arbres i soterrament d'instal·lacions aèries. També s'ha eliminat el cablejat de les façanes. Cal destacar la supressió de barreres arquitectòniques i la instal·lació d'enllumenat eficient. El pressupost total ha estat de 925.000 euros. A la inauguració hi ha assistit la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol. Bé, un espai de contacte intergeneracional que faciliti el diàleg, la trobada entre els ciutadans. Aquí jugaran des dels més petitons en els més adults i sempre acompanyats de ses mares, dels pares, dels predins. En definitiva, és un espai de trobada del poble, per tant.